Jo, abans que res, que és els 5 detinguts, recordar els 5 detinguts que hi ha hagut ahir aquí a Sabadell, de Sabadell, els 5 xicots que van detenir arrel dels fets de la vaga general del dia 29 de març. Per ells un record de tots plegats, perquè estem davant d'una actitud que realment és d'un feixisme demolidor. Aquesta és una gran victòria el dia d'avui, perquè molta gent pregunta si la mobilització serveix per alguna cosa. Serveix per molt, per ha servit en aquest país per portar la llibertat, la democràcia i l'estat del benestar que volen robar. Que volen robar aquest govern que és un frau. No ens resignem. Que enfonsin en l'abisme de la depressió als ciutadans, a les persones, a la gent honesta i honrada que amb el seu esforç han construït aquesta societat. No callem i no ens resignem a que la discrepància amb el conseqüent increment de mobilitzacions no solament no se l'escolti, sinó que reprimeixi fins a afeblir els drets civils i les llibertats democràtiques.